Us heu preguntat mai per què el primer dia de l'any se celebra l'1 de gener? Doncs, encara que no us sembli, la resposta ens porta molt lluny en el temps i molt a prop de casa. En part, tot plegat és culpa dels antics pobles que habitaven la península ibèrica, i especialment d'aquells que van defensar el seu territori amb una determinació extraordinària. Parlem dels ibers, dels celtes i dels celtibers. En concret, els celtibers eren un poble amb costums a mig camí entre els ibers i els celtes. Els homes portaven pantalons, com els celtes. Les dones vestien ornaments i recordaven els ibers. A diferència dels romans, els celtibers utilitzaven una espasa curta, àgil i efectiva, i tan pràctica que els mateixos romans la van acabar adoptant. Algunes de les seves creences eren colpidores. Per exemple, quan algú moria en batalla, el cos restava al camp i eren les aus carronyeres les que simbòlicament el portaven cap al cel. Zones com Sòria, el Montcai o el Maestrat. I la seva resistència té un nom gravat a la història: Numància. Però per què tot això? Què té a veure realment amb el calendari? Doncs ara us ho explicaré. La conquesta romana de la península va durar uns 130 anys. Les campanyes militars només es feien quan el temps s'ho permetia, i això generava un problema. L'any romà començava a la primavera, quan la terra desperta, però els cònsols, els responsables polítics i militars, tardaven mesos en assumir els càrrecs. Quan començaven les campanyes, el mal temps els aturava i els enemics es reforçaven. La solució va ser canviar el calendari. L'any començaria al gener. Així, quan arribés la primavera, Roma ja estaria preparada per la guerra. Aquest calendari es va imposar a tots els territoris conquerits i ha arribat fins als nostres dies. I per això, si abans març era el primer mes, setembre era el setè, octubre, octo o el vuitè, novembre, novo o el novè i desembre, dècim o el desè. Així que, sense saber-ho, els antics ibers, celtes i celtibers van acabar influint en tot el món occidental. Gràcies a aquella resistència, avui celebrem el Cap d'Any, el 31 de desembre.